Esmorzar, Índia. Tens gana? Però si acabes d'esmorzar, tia. Sí, carinyo, sí. Què vols? No, nyam-nyam, no. No, nyam-nyam, no. Vols una xutxi? Vols una xutxi? No, això no. No, no, no. No, senyora. Índia, que no. Que no? Senyorita Índia. Oye. Que no, cacho golfona. Que no, que no, que no, que no. Si has esmorzat, Índia. Això no és per tu, això és pel Tyson, pel Chico, el Remito i l'Emi, que no són els que han d'esmorzar. Però tu ja has esmorzat, cuca. Índia, ja està. No, senyorita. No me posis esa carona. No me posis esa carona. Que tu ja has menjat, marrana. Ja has menjat tu. Ja has menjat la Índia. Ja has menjat. Sí, no, mira, hem agafat, nyam, nyam, aquí, nyam, nyam, espera. Què? Però si tu ja has esmorzat, Índia. No, això és del Tyson. Mira, pel Tyson. Això és pel Tyson, que ha de prendre medicació. No, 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 cuca, no. Senyoreta Índia, no. Ui, molta d'hambre.